de Cassana és una mostra que és d'alimentació per la salut, o sigui que és pràcticament sobre temes d'alimentació, no toca altres aspectes del sector, diguéssim, natural o ecològic, com podien ser cosmètiques o totes o energies renovables o tot aquest tema. La novetat d'aquest Tecassana, que té com a monogràfic la llet i els làctics, és l'enfocament que li donarem a la taula rodona a nivell de medi ambient. Hem de pensar que cada cop som més gent al planeta i que el que mengem o deixem de menjar afecta directament al nostre medi. A nivell de contaminació, a nivell de riquesa, pobresa, de malnutrició o desnutrició, tots aquests aspectes creiem que són molt importants i bàsics perquè en un futur puguem menjar en condicions. Tenim una xerrada en Josep Maria Villagrassa, un naturòpata, que ens explica una mica sobre els beneficis i els perjudicis que pot tenir la llet. No hi ha res que tingui tot bo i no hi ha res que tingui tot dolent. Llavors, el que intentem, com diu ell, és treballar la cultura de la realitat i de la veritat sobre les coses. El que tenim de saber primer que existeixen dos tipus de vaques, o diversos tipus de vaques, inclús de les lleteres, les bretones, moltes vaques. No anirem a fer un programa d'això. Però solament hi ha 68.100 que poden donar llet. Poden donar llet sempre? No. Aproximadament tenen 3 mesos que no en donen, 2 mesos i mig o 3 mesos que no en donen. Hi ha algú que ho sap, que m'ho pugui compartir, o que m'ho pugui compartir l'època que la vaca no rendeix. Què rendeix de mitja? Perquè a l'estiu rendeixen menys que a l'hivern. I llavors, per què no fa...